Ens heu privat dels nostres pares, dels nostres fills, dels nostres marits i dels nostres germans, amb el pretext que us vam trair. Però si ara, a més, ens lleveu totes les nostres propietats, ens reduïu a una situació més que inacceptable per al nostre origen, la nostra manera de viure i la nostra naturalesa. Si nosaltres us hem fet qualsevol mal, com afirmeu que els nostres marits us han fet, castigueu-nos també com a ells. Però si nosaltres, totes les dones, no hem votat als vostres enemics públics, no hem destruït cap exèrcit ni derrocat cap casa, tampoc hem dirigit a ningú contra vosaltres, si nosaltres no us hem impedit obtenir els càrrecs ni honors, per què compartim els càstigs si no participem en els crims? Per què prevem tributs si no compartim la responsabilitat en els càrrecs, en els honors, en els comandaments militars ni en el govern? Càrrecs que vosaltres lluiteu amb tants nocius resultats. Dieu que és perquè és temps de guerra, però quan no hi ha hagut guerra? I quan s'han fet pagar tributs a les dones, la naturalesa de les quals les impedeix estar igualades als homes. Una vegada les nostres mares van fer el que és més natural i van ajudar amb la guerra contra els cartaginesos. Però ho van fer voluntàriament i no ho van fer ni amb les seves terres, ni amb les seves cases, ni amb els seus béns. Ho van fer amb les seves pròpies joies. Qui som? Som Hortènsia. Matronae! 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 Matronae!